Bona tarda a tothom i benvinguts a la sessió de la tarda. Donar en nom propi l'agraïment als organitzadors per convidar-me en aquesta taula, encara que el meu paper es limita a la coordinació, a la moderació de les intervencions dels qui són protagonistes, el senyor Narcís Mir i la senyora Isabel Alonso, dos ponents de luxe, per tots els que els coneixeu, i si no, ja us ho avanço jo, sobretot per la seva experiència directa sobre el que és l'objecte concret d'aquesta intervenció. És a ells a qui s'ha encarregat de reflexionar. Els hi fan moltes preguntes sobre el control ex post, el què, el per què i el com. L'únic que no se'ls demana és el qui. No sé si perquè no està de moda o perquè quan parlem de control ex post ja sabem que aquest qui, en aquest cas sí que és coral, perquè això afecta tant els agents econòmics com el conjunt de la ciutadania, com també a les administracions públiques que han de vetllar per la protecció dels interessos generals. No cal dir que l'expressió control ex post fa referència a un canvi en el model d'intervenció que no ha estat impulsat únicament per la llei que és objecte avui de debat i reflexió, la 16/2015, sinó també per normes que la van precedir. Aquesta darrera llei, com saben, fou impulsada pel govern de la Generalitat, de la mà, sobretot, de dos departaments, Empresa i Ocupació i Governació de Relacions Institucionals, els quals, a la vista de l'impacte, que és l'objecte de la taula que seguirà en aquesta, l'impacte en el món local, en l'àmbit professional i empresarial, a la vista d'aquest impacte han organitzat també aquest tipus de jornades de divulgació, de reflexió i de debat. Governació va organitzar l'11 de febrer en aquesta mateixa casa una jornada ja sobre el projecte de llei, ara Empresa i Ocupació, també amb l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i amb la Federació, l'organitzen ja sobre la llei quan aquesta ja ha entrat en vigor. Els presento molt ràpidament i els cedeixo de seguida la paraula perquè és la seva intervenció la que té interès. Narcís Mir, persona molt coneguda per molts dels qui us dediqueu en aquest àmbit, llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials, titulat en Ciències Socials i màster en Direcció Pública, disposa d'experiència tant a l'empresa privada com específicament sobre aquests àmbits també en el sector públic, on ha dirigit diversos projectes relacionats amb la simplificació i la racionalització administrativa, ocupant successius càrrecs dins l'administració de la Generalitat. Recordo, entre altres, gerent de l'Oficina de Gestió Unificada, posteriorment Oficina de Gestió Empresarial, subdirector general de Seguretat Industrial, director general de Modernització de l'Administració, més de 2 anys. Autor de moltes publicacions i de monografies específiques també sobre aquesta qüestió, una introducció a l'economia de risc, societat, estat i risc, etc. En base a aquest bagatge personal i professional ens oferirà el que en podríem dir el marc conceptual sobre el control ex post. A continuació, Isabel Alonso, que també és llicenciada en Dret i compta també amb diverses titulacions de màster i postgrau, com el cas d'en Narcís Mir, disposa d'una àmplia experiència en l'administració també directament relacionada amb l'objecte d'aquesta matèria. Ella és funcionària en excedència de l'Ajuntament de Sabadell, és funcionària també de la Diputació de Barcelona, on presta serveis com a cap de l'Oficina d'Activitats. Com saben molts dels assistents, aquesta oficina dona suport als municipis i el dona ja des de l'any 1998, amb l'entrada en vigor de la Llei d'Intervenció Integral de l'Administració Ambiental, i aquest suport el presta, i això em sembla que té molt mèrit, a través d'un equip multidisciplinar, cosa sempre difícil, advocats, arquitectes, enginyers, i el presta també amb un enfocament integral, de suport integral a aquests municipis, censos d'activitats, provisió d'eines o aplicacions informàtiques per a la gestió d'activitats, suport tècnic, jurídic, formació i suport en protecció civil. Ella ens parlarà d'aquesta experiència i en particular de les eines que han impulsat des de la Diputació per contribuir a ordenar el control ex post, centrant-se sobretot en els plans de verificació, plans, programes de verificació i en la guia que es va empènyer des de la Diputació per adreçar-ho. Bé, a tots dos els he demanat també
Tots dos ens explicaran amb quina proporció o amb quin grau, amb quin abast ha d'arribar a tenir l'activitat administrativa d'inspecció, si ha de ser total, si ha de quedar al mig, aquest difícil percentatge, aquest, el rol o el percentatge del, de mostreig en funció del risc assumible o tolerable en cada un d'aquests casos. A tots dos també els he demanat, si no és en la seva intervenció, si en el debat, que en base a la seva intervenció, la seva experiència personal, ens puguin dir quina avaluació personal fan del control expost en tot el temps que coneixem que ha rodat. Quins són els aspectes positius que consideren que s'ha donat i es convindria a reforçar, quins són els aspectes negatius que caldria polir. Si els temors que va aixecar aquest canvi de model d'intervenció s'han pogut constatar o no han tingut la proporció que s'havia esperat. Sense més, li cedeixo la paraula primer a Narcís Mir, disposaran de 15 minuts cada un d'intervenció i al final mirarem de fer una mica de debat. Gràcies. Endavant. Bé, bona tarda. Dos advertiments abans no comenci a explicar-vos el que us vull explicar és que jo he preparat 26 diapositives, estaran a la seva disposició i per això els he fet, però que després em cenyiré només a 13 i aquesta de presentació 14, així no hi ha cap número que sigui perillós, i per tant vull dir que veuran que passo que alguna diapositiva la tindran a la seva disposició, però jo només me centraré en aquestes perquè en un quart d'hora evidentment no dona per gaire. Vol dir que, per tant, jo sobre aquesta matèria, que és una matèria que dona més per fer quasi bé un taller, alguna cosa d'aquest tipus, simplement els donaré uns flaixos i amb això doncs, un quart d'hora és el que dona. La segona qüestió que els vull advertir és que sortirà alguna fórmula, però no s'inquietin. Les fórmules vostès se les miren de lluny i el que importa no és plantejar la fórmula, que això és relativament fàcil, sinó saber-la explicar. Si jo aconsegueixo que a través d'aquesta fórmula que sortirà i que vostès poden tancar els ulls, doncs explicar-los què hi ha al darrere, doncs amb això doncs, jo penso que haurem avançat més. Bé, la primera qüestió que apunto doncs, és aquesta, no? Vull dir, les activitats econòmiques, la poso sovint i per això la Cristina ja riu, les activitats econòmiques són simultàniament creadores de riquesa, creadores d'utilitat, però també són aportadores de risc. I el risc es mesura a partir de dos grans elements, la probabilitat que esdevingui un succés i les conseqüències d'aquest succés. Això és una qüestió que convé tenir present al llarg de pràcticament totes les activitats que vostès poden fer. Quan resulta que fem una activitat pública que el que vol és reduir els efectes, es parla generalment de que fem protecció. I quan fem polítiques públiques destinades a la reducció de la probabilitat que esdevinguin els accidents, es parla de polítiques de prevenció. Hauran sentit vostès moltes vegades plans d'autoprotecció, un plan d'evacuació, etc. En aquests plans es dona per fet que ja hi ha hagut l'accident i el que es tracta és de minimitzar els efectes. Això té importància perquè sobre això jo fonamento bona part de la meva explicació. Què és el control ex post? Ho tenim tots clar, però convé dir-ho de manera explícita. És el que s'exerceix després de l'inici d'una activitat o durant l'exercici d'un dret o facultat. En el cas de la llei que ens ocupa, planteja a l'inici d'activitat amb la presentació prèvia d'una declaració responsable o d'una comunicació prèvia i després el que es tracta és de passar seguidament en aquest control ex post. Però per què fem aquest control ex post? Quines són les, veieu, aquestes són les que passo. Quines són les finalitats d'aquest control ex post? Jo en distingiria tres. Per una banda, per reduir la probabilitat que es produeixin danys i perjudicis com a conseqüència de les activitats econòmiques, si no, no té cap mena de sentit que fem aquesta activitat. Segona, per donar senyals clares que incentivin els agents econòmics al compliment dels requisits necessaris. És fonamental això. Pensin vostès, normalment pensin amb l'agència tributària i entendran de seguida això. És a dir, els agents econòmics han de veure clarament quines són les regles de joc i quin és, per tant, allò que han de fer per complir bé, per fer bé les coses. I finalment, n'hi ha, això posava tres, però m'imagino que l'enviar-ho doncs, se m'anà per les xarxes d'informació, per les autopistes d'informació se n'han marxat. O sigui que eren un, dos i tres. I el tres és per conèixer el nivell de compliment dels requisits aquell conjunt d'activitats censades. És a dir, nosaltres podem imaginar-nos que a l'hora de fer una inspecció, si és una inspecció sobretot muestral, volem saber a partir d'aquí com és la realitat del conjunt del cens de les activitats. Per tant, aquestes tres finalitats són les que hauria de perseguir una verificació ex post. Ja comencen a veure fórmules i, per tant, comencin a tancar els ulls, però aquí el que farem, el que jo em plantejo, que és, existeix, una vegada hem decidit que faríem inspeccions ex post, què fem?
perquè si n'hem de fer el 100% no valia la pena fer aquest viatge. Última instància, al revés, inclús pot ser perjudicial, perquè més val que si l'has d'importunar a l'empresari, l'importunis abans que comenci, que pas després, si després l'importunes a tots i cadascun d'ells. Per tant, jo m'he fet una pregunta, i per tant, quan la Cristina em va demanar que intervingués, he tingut que fer una certa recerca, és a dir, a veure, m'he plantejat una pregunta, i és dir, existeix alguna taxa d'inspecció que podem qualificar-la d'òptima? Quan hem de fer d'inspecció? El 0, el 1, el 2, el 20, el 90, etcètera. No? I aleshores jo he començat a fer una primera exploració del tema plantejant-me un entorn d'anàlisi cost-benefici. I aleshores he dit, a veure, quina taxa d'inspecció òptima me sortiria davant d'un anàlisi de cost-benefici. I on estan aquí els costos i beneficis? Els costos, per una banda, són els costos derivats de la inspecció. Cada inspecció que vostès fan té uns costos. Però no s'imaginin només els costos que és per l'administració, imagini's vostès els costos que representa per la pròpia empresa. És a dir, són costos socials que s'han de tenir en compte aquí, tant per part pública com per part privada. Multiplicat per el conjunt d'activitats, instal·lacions, diguem-ne objectes de risc, i multiplicat per la taxa d'inspecció. Per tant, aquí ens donarà uns costos. I quins són els altres costos? Els altres costos són els danys que es produeixen, i que aquí sí que són producte de la probabilitat d'accidents pels efectes dels accidents. Però això, quan es fa amb grans números, vol dir que un sap amb bastanta fiabilitat que cada any hi haurà un determinat nombre d'accidents. A la circulació no ens equivoquem massa quan diguem que hi haurà tants morts a la carretera i tants danys materials, perquè és per les lleis dels grans números. Doncs aquí es tracta que la suma d'aquests dos costos, minimitzar-la. Les tècniques permeten veure que això es produeix quan el cost d'una unitat més d'inspecció iguala el benefici que obtens per la reducció del dany que es produirà. Surt així, simplement es minimitza aquesta funció que es posa aquí i a partir d'aquí s'hauria d'arribar a una taxa d'inspecció òptima. Però per què s'hauria de reduir el cost dels danys? Perquè quan jo faig una inspecció, com que el que persegueix la inspecció és tenir conductes més favorables, jo he suposat que hi hauria una funció de resposta en relació a la probabilitat d'haver-hi un accident. Per tant, jo he pensat, en el moment en què un fa una inspecció, el que persegueix, òbviament, perquè no tindria cap sentit, que es redueixi la probabilitat dels accidents. I aleshores jo, per fer això, he adoptat una cosa, una funció de reacció a la taxa d'inspecció, que és d'aquest tipus, que tinc ganes de passar-la ràpid perquè els pot arribar a espantar, i que simplement el que hi ha darrere és no una reducció lineal de la probabilitat a mesura que, a mesura que faig créixer la taxa d'inspecció. Si vostès els diuen que la inspecció tributària augmentarà la inspecció del 90% al 100%, vostès els deixarà sense fred i calor. Però si els diuen que la inspecció tributària passarà de 0 al 10%, s'alertaran. És a dir, aquesta és una qüestió de comportament en les ciències socials i naturals molt corrent, que fa que les primeres inspeccions que es fan siguin molt més efectives que les darreres. El comportament es modula molt més en les primeres intervencions quan se sap que t'inspeccionaran, per poc que sigui, que pas quan ja saps que t'inspeccionen el 70 al 80 i passen del 80 al 90. Per això adopta aquesta forma. I a partir d'aquí, doncs, bueno, la reacció aquesta serà tan o més gran en funció d'un determinat coeficient que jo he utilitzat, que en dic H, i que fa que, com més gran sigui aquest valor H, més ràpidament baixa la probabilitat de que hi hagi accident. Això es deu a si el conjunt d'operadors que intervenen són adversos al risc. És a dir, jo si sé que no m'inspeccionen, tinc un comportament. Si sé que m'inspeccionen amb un 10% per donar alguna xifra, respondré molt més alerta en funció de la versió que tingui el risc, d'imaginar-me que jo seré aquest 10%. Per tant, si ens trobessin en població d'operadors, de tècnics i d'empresaris, etc., que els importés un raba que els inspeccionessin, això no variaria. Però normalment, efectivament, responen perquè saben que et poden inspeccionar i que, per tant, et poden multar, et poden sancionar.
I què passa? Passa que alguns d'aquest sistema d'operadors responen d'una manera molt ràpida i d'altres no. Jo no tinc idea com respondran i, per tant, he fet uns escenaris que aquí i que m'han sortit uns determinats valors de la constant. El concepte que els hi ha de quedar exclusivament, i tot el que més els hi ha de ser, no cal ni que hi intervinguin, és que al fer inspeccions, jo penso que hi ha d'haver-hi, que per això es fan, una funció de resposta per part del sistema d'operadors que en algun cas respondrà molt ràpidament actuant amb diligència i reduint la probabilitat d'accidents i en d'altres no actuarà tant. Per tant, he previst un conjunt d'escenaris. Bé, a partir de tot això, doncs he arribat a obtenir el que en dic jo una taxa d'inspecció òptima i què és aquesta fórmula tan esotèrica. Simplement retinguin d'aquesta fórmula, perquè la trobo de gran riquesa, el següent. Habitualment es diu que s'han de fer més inspeccions en funció de què l'activitat, la instal·lació, el que sigui, tingui més capacitat de produir danys, tingui més capacitat de produir sinistres. Doncs jo els diria sí, però molt matisadament això, perquè intervenen d'altres coses. Intervé en aquesta meva fórmula aquest factor H, que vol dir si respon més ràpidament el sistema d'operadors comportant-se més correctament, que és el que passaria amb la inspecció tributària, no caldrà fer-ne tantes. A més, també depèn de d'altres qüestions, com per exemple el que jo en dic probabilitat d'accident sense intervenció i probabilitat residual d'accident. És a dir, no podrem arribar a tenir una probabilitat zero d'accident, això que comentàvem aquest dematí, que el risc zero no existeix. Per tant, jo l'he posat aquí. I també he plantejat una situació en què, sense cap intervenció inspectora, hi ha una probabilitat natural d'accidents. Per què? Perquè, home, perquè hi ha sistemes que són més riscosos que altres. Per tant, jo he partit d'això i com que jo el que vull és reduir aquest risc a través de la inspecció, he de saber de quin risc parteixo. I finalment també depèn del cost unitari de la inspecció. Per tant, aquí tinc aquesta fórmula que m'aproxima d'una manera bastant ajustada. És molt difícil utilitzar-la de manera operativa, però sí que m'adona pistes que ara no m'hi puc entretenir, que són molt interessants a l'hora d'abordar un programa d'inspecció. Per tant, he de passar amb una certa rapidesa. El que sí que veiem és que si només tinguem en compte, si només tinguéssim en compte la gravetat, o sigui, els danys que pot produir, la sinistralitat capaç de produir una activitat, no creixeria d'una manera proporcional, sinó que creix d'una forma logarítmica, que vol dir molt més atemperada. Bé, a partir d'aquí dic, bueno, però això és molt difícil d'operativitzar, tot i que em dona moltes pistes, que insisteixo que ara no em puc entretenir a explicar, però que són tremendament riques i interessants, i dic, bueno, vés-te'n amb un altre sistema més senzill, i aquest sistema ja serà una miqueta més proper al que estem nosaltres acostumats a utilitzar. Fes que la taxa d'inspecció sigui directament proporcional a l'impacte que pot produir una fallada o un accident, això és el que normalment concebim tots, però també fes-ho inversament proporcional a la fiabilitat dels operadors que actuen. No és el mateix que hi hagi una colla d'enginyers i una colla d'operadors i instal·ladors que siguin molt curosos, i amb això podem pensar en països nòrdics, o bé que sigui una colla de bandarres. I els hi puc assegurar que això depèn bastant del sistema sancionador que es posi. No és que siguin més llestos ni més savis. En virtut d'això, que ja m'apareix en aquesta formulació una taxa d'inspecció directament en el que coneixem habitualment, després l'Isabel segurament els hi parlarà de l'índex de criticitat que utilitzen a la guia, etcètera, etcètera, i què és això, bàsicament, jo hi he volgut introduir aquest element. Però aquest element em permet una certa riquesa que és la següent. Diu, bueno, escolti'm, però aleshores la fiabilitat, jo dic, home, la fiabilitat del sistema d'operadors, doncs ara ja la vaig a fer dependre de la probabilitat que tinguin de ser inspeccionats per la multa o per la sanció que els hi posaran. Això és també el concepte de risc, però aplicat a una persona que el poden multar. Per això els deia que aquest concepte és un concepte àmpliament utilitzat en molts àmbits. Però quina és, curiosament, la probabilitat que tenen de ser inspeccionats? La taxa d'inspecció. Per tant, a partir d'aquí, amb una sèrie de transformacions, acabo trobant una taxa d'inspecció que ja no és proporcional als efectes que pot produir per un accident, sinó a l'arrel quadrada d'aquests efectes. I això és el que porta que a l'hora de comparar models, si comparo tres models, el model, diguem-ne,
sense cap mena de qüestió a la línia, és el model cost-benefici, que me surt aquesta línia, observin que he posat diferents impactes potencials, això puc allargar-ho, per tant, he agafat aquests i en podria agafar uns altres, però aquí parteixo d'un 9% d'inspecció i me'n vaig a parar el 20%, però fixi's com creix amb una certa lentitud, amb una certa parsimònia. Quan utilitzo l'altre sistema, siguent molt més senzill, també se m'aproxima un creixement que no és lineal, sinó que és un creixement també allisat. I finalment, fixin-se en el creixement lineal que surt desbocat. Això ho hem de tenir molt en compte, perquè si no ho fem, si no utilitzem aquestes eines, acabarem fent una inspecció del 100% que no té cap sentit. Bé, ja pràcticament estic. Sí, jo també ho controlo aquí amb aquest meu cronòmetre. Fins aquí el que hem explicat és què és el que hauríem de fer per tal de trobar un risc, per tal de tenir una taxa òptima, però en canvi la tercera qüestió, que és conèixer la realitat, aquesta jo la deixo aparcada i aquesta forma part de la inferència estadística. És a dir, jo potser m'interessa a través d'una mostra, si és el 100% no tinc problema, a través d'una mostra, doncs saber que si he trobat un nivell de defectes, poder dir que la població doncs, té aquest nivell de defectes. Simplement apunto que això és una inferència estadística, és una estimació de proporcions que es diu i que, bueno, i que té unes regles. Però és important perquè si es vol un marge de confiança del 95% pel que es diu un PQ 0,5, que és el que vostès quan llegeixen en els diaris i miren les estimacions de vot i d'allòs, quan vostès miren a la lletra petita, quasi totes els hi posa enquesta trobada amb un marge de confiança del 95 per PQ igual a 0,5, que és la situació més desfavorable, i es necessita com a mínim 400 elements, a menys que hi hagi una població petita que queda matitzada per això. Ja estic, acabo amb algunes consideracions, jo diria algunes recomanacions. La primera que faria seria anar a una utilització d'una taxa de control molt baixa. Per què? Perquè és que, a més, si es volen fer altres coses com coordinar inspeccions, els hi serà molt difícil si volen fer el 100% de les inspeccions. No aconseguiran res, empitjoraran la situació actual. Mentre que si vostès saben que fan una taxa d'inspecció baixa, els hi permetrà processos molt més profuns d'inspecció i molt més coordinats. Però això exigeix una cosa, dissenyar un efectiu sistema de sanció que estimuli una ràpida capacitat de resposta, aquest TAC que els hi he dit. I finalment ja els avanço que això té una gran dificultat, si volen anar per efectes de representativitat, una gran dificultat per obtenir representativitat mostral pels municipis petits. Habitualment, normalment, activitats altes pures n'hi ha per empreses entre 1 i 9 treballadors, n'hi ha al voltant de 30.000 a l'any. Clar, vull dir, si en un determinat municipi es volen aconseguir representativitats i es necessiten, i sobretot si es vol per diferents tipologies d'activitats, això necessitaria unes mostres que serien molt cares i molt difícils de fer. Però pel demés, jo el que sí crec és que s'han de plantejar un sistema d'inspeccions en què vagi a taxes baixes, però que estigui recolzat en un sistema sancionador bo. No vol dir que sigui greu, vol dir que simplement és molt efectiu, que és diferent. Ja estic. Molt bé. Moltes gràcies, Narcís. Per fer una intervenció tan interessant en un temps tan breu. Jo crec que ha sigut allò molt pertinent. I ara, a continuació, de seguida que tingui la presentació preparada, pots? Endavant, Isabel, quan vulguis. Està posant la... Val, perfecte. Bueno, en primer lloc, doncs, agrair a l'organització, perfecta, a l'haver-nos bueno, convidat. Jo he estat en el públic doncs, aquest matí, la veritat és que m'ha semblat molt interessant. La gent que ens dedicàvem a les activitats hem vist que hi havia molta complexitat, però també he trobat companys que no estan en aquest món i ho han trobat horrorós. No? Bueno, és innegable no? Tota la tasca faraònica que s'ha fet no? En aquesta llei, no només per lo que és la redacció normativa, sinó per totes les eines que acompanyen doncs, la FUE, els formularis, el canal empresa, etc. No? A veure, jo crec que també la representativitat, bueno, totes aquestes taules el que estan una mica posant en evidència no, d'aquesta coordinació entre les administracions, de que tots hem d'anar a la una en el que és la simplificació de càrregues, però sense que això suposi una disminució de garanties. Sí, perfecte.
El Xavier m'havia demanat doncs, que fes una valoració no, del que considera de l'àmbit de les activitats. Jo centraré la meva intervenció, faré una petita introducció, faré aquestes consideracions i després us presentaré molt breument la guia per a l'elaboració de plans de verificacions que hem preparat. En quant a les consideracions, a veure, nosaltres som una oficina molt petita que donem suport a matèria d'activitats. Aquest suport integrat passa, no? I jo crec que és fonamental saber quines activitats estem desenvolupant en el municipi. No? Sense aquesta informació és molt difícil no? planificar, perquè si no sabem què tenim serà molt complicat dir a quines hem d'inspeccionar. Per tant, vam crear un grup de treball, vam elaborar la guia, fem informació periòdica, no? tant doncs, d'incendis en col·laboració amb el departament, amb matèries de soroll, acústica, bueno, etc. No? També, de cara al 2015 vam iniciar la redacció de plans de verificació, però us dic que sincerament tenim pocs i per tant ja respondré que la valoració que puc fer és molt difícil. No? I després, doncs, de cara al 2016, doncs, volem implementar doncs, aquest suport no només en la redacció, sinó en l'execució dels plans de verificació i després també introduir algun suport, algun ajut econòmic al finançament, sobretot dels ajuntaments més petits. No entraré en el que és la regulació. La meva companya, la Susana Martínez, o l'Aranxa, ho han explicat molt millor que ho explicaria jo. I, per tant, simplement doncs, dir que aquest cercle es tanca amb la llei de simplificació. El que sí que és cert, no? Que, a veure, a què fer aquesta valoració ara, per mi és molt difícil, no? Perquè és molt difícil valorar què suposarà per als ajuntaments aquest control ex post a nivell de càrregues, de canvis d'organització, de recursos, d'agilitat en l'activitat administrativa posterior, però també és molt difícil preveure quin serà el grau de compliment de les activitats, si realment les comunicacions i declaracions responsables seran totes correctes. No tenim molts ajuntaments que hagin aprovat, però algun que l'havia demanat, que l'han aprovat i l'he demanat resposta, dic, escolta, quina taxa no? de que tot estava correcte en la primera inspecció? Clar, em deia que un 7%, vull dir, jo em vaig espantar molt. No? Això, és veritat que la majoria no es tancaven perquè tot era molt, o sigui, eren defectes lleus, això també s'ha de dir. I a la segona inspecció doncs, tot això millorava el 50%. Val. En quant a la regulació, no? de per què fem aquests plans de verificació, doncs, he de dir, doncs, com s'ha comentat aquest matí, també que el règim de comunicació i declaració responsable no són estranys per al món local, com tampoc són la necessitat d'aquesta planificació. Tant la llei de prevenció i control com les lleis de procediment administratiu es parla no? d'aquesta necessitat de que les administracions planifiquin aquesta comprovació. La llei de bases de règim local va ser contundent, que quan va determinar que els municipis doncs, deberan establecer i planificar els procediments de comunicació necessaris, així com els de verificació posterior. El text reforç doncs, ja de la llei de centres locals es va adaptar doncs, per regular la possibilitat de subjectar taxes a aquestes actuacions de control ex post. L'ordenança tipus de la Diputació ja ho recollia des del 2012, no? doncs aquesta necessitat d'aprovar no? aquesta planificació amb els objectius, les prioritats, els criteris mitjançant plans i programes. I tancant el cercle, doncs, la llei de simplificació, que recordem també modifica el text reforç de la llei de municipal en el sentit de que també reforça aquesta necessitat de planificació. Bé. Dit això, a veure, jo crec que també s'ha remarcat molt les taules de precedent, però que s'ha de deixar clar, no? aquesta simplificació no implica en cap cas la disminució dels requisits per garantir la seguretat, la salut, la protecció del medi ambient, la convivència. Això és bàsic, no? Vull dir, és una simplificació procedimental, però a nivell substantiu això no ha d'anar doncs, a costa de la seguretat de la implantació d'aquestes activitats. Un altre aspecte, doncs, aquest sistema no, que es dissenya, doncs, com també s'ha comentat, no, està basat en que les activitats poden iniciar mitjançant aquesta comunicació prèvia o declaració responent amb la documentació pertinent, però que aquesta garantia no, que introdueix la llei doncs està mitjançant una sèrie d'infraccions i sancions molt elevades. Després també doncs, la necessitat aquestes de plans de verificació i d'inspecció i per últim aquestes certificacions tècniques. No? En aquest sentit, doncs, em consta que s'està treballant en poder oferir també doncs, als tècnics municipals, als tècnics, doncs, aquest model de certificació. Jo crec que també això ajudarà molt i serà molt necessari. El que no sé és això, les empreses, no sé si n'hi ha d'altre al públic, no? empreses privades, i això encarirà el cost també de la certificació, no? perquè si assumeixes molta responsabilitat, espero que això no sigui així. Val? Després, un altre punt, no? o sigui, per mi redactar un pla és relativament senzill, és fer un document, no? Els municipis estan acostumats a fer-ho això.
El que per mi és més difícil és executar-lo, no? I sobretot saber quines són les activitats que tenim en el municipi. O sigui, jo no puc planificar si no sé això. En aquest sentit, des de la Diputació doncs, fem aquests censos d'activitats i també doncs, oferim una eina per actualitzar aquest cens que nosaltres fem, que és una eina GIE que ara, per ara doncs, l'estan fent servir 170 municipis. Amb aquesta informació és quan podrem determinar què tinc, quina incidència poden tenir, com les classifico, quines prioritzaré. Però sense aquesta informació se'm fa difícil pensar com planificaré. Un altre punt, en quan, jo crec que una altra reflexió que també l'ha comentat el Jaume, no? Vull dir, jo crec que coincidim molt i comparteixo totalment el que ha dit, no? És necessària aquesta reorganització de serveis. No? Per una banda, doncs, clar, els tècnics que nosaltres teníem, que miraven projectes, ara els hem de dir que vagin a inspeccionar. No? I llavors, clar, en municipis petits, que són els que nosaltres sobretot donem suport, de 5.000 habitants, a vegades el tècnic va una vegada a la setmana, no? I si a sobre de la feina que hi ha, té d'altres coses que no siguin activitats, li dic que hagi de fer inspeccions, doncs això dificulta, no, no és el mateix, no? Seran més costosos. Per una altra banda, doncs, també s'ha comentat molt la taula de precedent i tampoc entraré en el conjunt, no? Quan es comentava, no? Precisament del tema de les obres, del lligam de les obres i de les activitats. Fins ara doncs, cada departament anava una mica a la seva. Jo crec que aquesta llei s'ha d'aprofitar, no? Per fer aquesta coordinació. O sigui, si amb la comunicació d'obres, independentment de lo que s'ha explicat, que segurament s'haurà de retocar una mica la llei, si amb la comunicació d'obres l'activitat pot iniciar, doncs d'alguna manera els dos departaments han d'estar molt coordinats. També s'han de coordinar doncs, aquests plans d'inspecció de diferents departaments. No pot ser que jo vagi inspeccionant l'activitat, al cap d'una setmana vagi un altre departament també a inspeccionar-la. O sigui, jo crec que hem de fer aquest esforç, no? I una planificació ens ajuda a això, no? A saber quins recursos tenim, què hem de fer i quines activitats sobre les que hem d'actuar. Un altre punt també de coordinació, no, important, hi haurà activitats que han sortit de la llei de simplificació perquè ja tenen una autorització, una llicència, una comunicació davant de la Generalitat. Bé, doncs hem d'establir els mecanismes o incendis, per exemple, no, que estiguin lligats amb les llicències d'obres o si no hi ha llicències d'obres. Com ens interactuem entre la Generalitat i els municipis per tenir coneixements d'aquestes activitats? Respecte a qui pot fer les inspeccions, no estava, ja ho has dit que no estava, però bueno, jo ho introdueixo i ho dic també, no? I, o sigui, evidentment el poden fer les tècnics municipals, no? Però també recordem que la llei de procediment administratiu catalana doncs, introdueix que aquestes actuacions o exercici de funcions d'inspecció i control poden encomanar-se a entitats de col·laboradores i que els fets constatats per les actes d'aquestes entitats tindran valor probatori. Per tant, és un reforç, no, d'aquesta activitat inspectora que potser no podem assumir perquè no tenim recursos o perquè és molt especialitzada no la podrem assumir des de la pròpia administració local. Respecte a quines activitats han d'estar en el pla, no? En aquest sentit, o sigui, jo crec que hem de tenir des de l'Ajuntament la visió global, o sigui, per tant, han d'entrar les activitats de l'annex 3 de la PACA, han d'entrar les activitats comunicades de la llei de activitats recreatives, han d'entrar les de baix risc inocues, han d'entrar aquelles no classificades en el sentit de que no hi ha una comunicació davant de l'Ajuntament i després doncs, algunes que tenim, que n'hi ha algunes comunicacions en normativa sectorial, però després no hi ha un control expost, per exemple, als centres de culte. Val? És evident, o sigui, el que comentava, jo crec que és impossible arribar a tot. A mi no m'agrada parlar de mostreig perquè, no sé, jo he comentat, no? Crec que és un risc perquè sí que és veritat que la llei de seguretat industrial parla de que aquesta actuació de control expost es fa mitjançant mostreig, però ni la llei de simplificació ni la més normativa ho estableixen aquests termes. No? A mi m'agrada més parlar de priorització, no? De jo tinc unes activitats, aquestes tenen una afectació en el medi, en la seguretat, en la convivència. I tant. Jo no soc científica, soc advocada, si que es veneu la després. Bueno, a veure, bàsicament nosaltres el que fem, no, és això, agafar un volum d'activitats i dir, pues, amb aquestes activitats jo tinc aquests recursos, les ordeno en funció d'uns paràmetres de classificació i dic, pues, mira, arribo fins aquí. I aquest és el tant percent. Segurament moltes estan igual i per tant aquestes, pues, com no introduïm un sorteig o introduïm un mostreig, no sé com ho farem. Val? Però a vegades els ajuntaments es diuen, mira, totes estan igual, però saps què? N'hi ha una zona que és una mica conflictiva. Li aplico un coeficient que vull prioritzar-les. No? Segurament bueno, poden haver-hi també algun índex que podem introduir. En quant a la responsabilitat, bueno, ja ho he dit, ja s'ha comentat. Un altre punt, hem d'adequar les taxes municipals, el tema de la verificació, i per mi aquesta taxa ha de cobrir el servei, no la inspecció concreta.
De las actuaciones de inspección, ojalá todo estigui bé, pero es difícil. Per tant, tindrem diferentes escenarios, defectes esmenables que no comporten risc, que comporten risc, activitats que no han presentat res, activitats no legalitzades o contraris a l'ordenament jurídic. Yo creo que hem d'agilitar els procediments administratius perquè aquest sistema funcioni, no? També és una tasca que tenim estandarditzada també processos, potser, no? I respecte a un altre, o sigui, actuem sobre fets consumats, això és molt difícil, no? Com ha dit el Jaume, té una dificultat afegida, no? Per tant, crec que també és important que aquest missatge que s'està donant a les empreses, no? Que també es reforci, doncs, amb el tema de la responsabilitat. I per últim, que els nostres polítics també ens ajudin, no? Ens recolzin, no? En l'actuació que després comporti, no? Que en una activitat se li hagi d'obrir algun procediment. Bé, doncs dit això, simplement la presentaré, no entraré en molt detall. Fruit d'aquest grup de treball i una mica doncs, del debat intern, vam creure la necessitat doncs, de fer aquesta guia d'elaboració de plans i programes. Nosaltres parlàvem de plans i programes perquè la nostra ordenança parlava així, plans i programes, i pensàvem que era més correcte dir jo els meus criteris, objectius, finalitats, la metodologia serà comuna per a l'any 1, el 2, el 3, vull dir, no em centraré només en un any. Per tant, jo planifico i després faig programes anuals en els, o semestrals o com vulguis, en el qual ja concreto quines són les activitats sobre les quals executaré la meva actuació. Perdó. La guia bàsicament doncs, té aquesta estructura i té una, perdó, conté uns annexos en els quals en els quals és que anem a moto aquests dies molt, en els quals doncs, també tenim normativa aplicable, tenim exemples, tenim protocols de verificació i models d'acte. La descàrrega és gratuïta, per tant, us la podeu baixar i també us he de dir que fruit dels plans de verificació que hem fet aquest any i de l'experiència dels ajuntaments, potser haurem d'adaptar molts punts, vull dir, segurament, no? Vam sortir sense res, no coneixíem tampoc, bueno, vam veure experiències, però no hi havia cap regulació, no? Llavors segurament haurem d'adaptar coses, no? Aquesta és l'estructura, com he dit, les activitats que estarien per mi, que hauríem de tenir en compte en el pla, com una visió general. En quant als objectius, crec que no només, bueno, ha de ser, evidentment, assolir un grau compliment de la normativa, però estem al començament. Jo crec que també dintre dels objectius del que ha de ser un pla ara, doncs ha de ser la promoció, no? La promoció, la consciència, vull dir, jo crec que també és important això, no? En quant a l'organització de recursos humans, és un bon moment per dir, bueno, què tinc, no? Ho faré jo, ho contractaré amb entitats col·laboradores, no ho sé, vull dir, jo crec que és el moment per valorar-ho, o reorganitzaré els meus serveis, aprofitant que es fa inspecció de no sé què, doncs aprofitaré i la farem totes conjuntament. Aquesta coordinació és bàsica. En quant a la metodologia, després ho comento. Clar, s'ha de dir que nosaltres tenim aquesta eina, no?, que el dia que com és un cens d'activitats i tenim allà moltes dades de l'activitat, doncs, paràmetres d'incendis, de salut, de temes de soroll, doncs ens és fàcil obtenir aquesta informació i després classificar-la. En quant a l'avaluació, crec que hem d'enfocar-nos la doble avaluació que he comentat, no? Tant del que és l'execució del pla com també l'avaluació del que seria el compliment, no? Perquè potser si al final, no? Vull dir, jo crec que si en el cap d'uns anys tots ja ens hem conscienciat i la taxa de compliment és molt elevada, doncs podré, no sé, Narcís, podem introduir criteris més de mostreig, no? Que fonamentaran també la nostra actuació. Bueno, això us posava que el tema de la comunicació pues, també és molt important, eh? Explicar que això no ha de ser una càrrega, que ha de ser positiu, és una garantia del sistema, no? Per això posava, bueno, pues, podríem donar-li un logo, no? Enganxar una enganxina de dir aquest establiment ha estat verificat, no sé. En quant al programa no dic res, simplement és la concreció de les activitats que nosaltres hem planificat de quines executarem aquest any. En quant a la metodologia, com dic, o sigui, jo amb el programa GIA és fàcil, o sigui, tinc un botó que em diu extracció, quines activitats he de fer dintre del programa, el pla de verificació. I després doncs, es tracta de tractar-les. No? Aquesta, en el tractament, nosaltres creiem que havíem d'introduir uns criteris objectius comuns per totes les activitats independentment del municipi en què estiguessin, que bàsicament estaven basats en paràmetres pues, d'incendis, ambientals, de convivència. I després, doncs, sobre aquests criteris, també doncs, poder introduir algun criteri específic que un ajuntament concret ens digués, no? O sigui, el que he comentat, no? Problemàtiques d'àmbits determinats, denúncies reiterades, etc. Bé, per final, o sigui, tenim també els models de protocols de verificacions i models d'actes.
Simplemente digo que nosotros vamos a crear estos protocolos pensando en los tenis municipales, pero desde la Dirección General de Cualidad Ambiental, la Oficina de Acreditación de Entidades, s'ha treballat per si es volia doncs, aprofitar les entitats col·laboradores per fer aquestes inspeccions d'activitats de l'annex 3, s'han treballat en models també i els tenen penjats també en la seva web i són accessibles. I bé, doncs, la meva intervenció amb això doncs, concluiria i bueno, l'he passat molt ràpid però la teniu a la vostra disposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots dos ponents. I he començat dient que eren un luxe de ponents i em sembla que ha quedat demostrat que era veritat, que no ho deia per dir. I els agraeixo molt que algú que es pren la seva feina i els seus coneixements amb tanta passió siguin capaços de portar-se tan bé i ajustar tant i tant el temps de la intervenció. Els dic jo que és molt difícil intervenir per menys de 20 minuts com els hi hem demanat. Aquest, això. Tot i que anem passats de l'hora, perquè també ens hi hem posat una mica més tard, crec que cal obrir un debat. Jo tenia preguntes que deixaré d'un costat, perquè n'hi haurà de més interessants que les meves. I en primer lloc, el que sí que faria abans de donar-los la paraula al públic és que crec que hi ha un petit diàleg pendent a la taula. No, molt carinyós, vull dir, no. No entrarem fórmules, No, sense fórmules. Com vaig veure l'exposició, l'exposició em va enviar la diapositiva, jo em vaig espantar molt, ara ho he entès, però vaig veure una derivada i ja vaig pensar, mare meva. Però perdona que ho defensi amb vehemència, perquè si no, no us en sortireu. O sigui, el control muestral de les activitats produeix un cert vèrtige, però us asseguro jo que és molt més efectiu un bon control muestral del 5% que un mal control del 100%. És a dir, però tremendament més efectiu. Després, d'altra banda, la llei sempre el recull. Per això m'he permès dir que no. Però com a mostreig, no. No, diu, mira, diu, el control que han d'exercir en l'article 16, verificació del compliment de requisits legals, diu, el control que han d'exercir les administracions públiques sobre l'inici d'activitats econòmiques i sobre l'exercici d'aquestes activitats ha de ser proporcionat, no discriminatori, transparent i objectiu. Per tant, dubto jo que hi hagi maneres de fer-ho que no sigui a través d'un control muestral públic. És a dir, que jo digui, a més hi ha experiències d'això, ja fa 15 anys que ho vaig aplicar, jo per tant vull dir, sé de què parlo en aquest sentit. Per què? És que és molt normal que sigui així. Això pot modificar-se, pot modular-se efectivament, per al seu caràcter d'objectivitat, si jo tinc informació suficient que em permet dir que unes determinades activitats tenen uns nivells de defectes més elevats i que, per tant, jo puc fer un pla d'inspecció més intensiu aquí perquè la història em permet veure que realment està passant això. Però fora d'aquests casos, inclús en aquests casos, el criteri que han de ser inspeccionats aquestes activitats ha de ser rigorosament aleatori. Ens queixem nosaltres que l'inspecció tributària ens fa més inspeccions aquí a Catalunya, no? Doncs hem de ser absolutament, en aquest sentit, rigorosíssims. O sigui, un criteri aleatori que pot ser modulat en funció de criteris objectius que nosaltres prenguem, perquè ens sembli doncs, que, en fi, vull dir, que és normal, vull dir, tenim història i, per tant, doncs, ho podem fer-ho. Però inclús sobre aquests que creiem que s'han d'intensificar i que la taxa d'inspecció ha de ser més alta, si no és exhaustiva, s'han d'aplicar rigorosos criteris de aleatorietat. Insisteixo que tot això ve modificat perquè almenys que tingui una denúncia de part o almenys que hi hagi alguna cosa en un d'allò concret. I per això, però sobretot, penseu-vos-ho bé, perquè si no fracassarà totalment. Si aneu al 100%, fracassarà. Ni podreu, això serà un pastitxe, però penseu-vos-ho a fons, que una bona inspecció muestral i aleatòria sèria és tremendament més efectiva que una exhaustiva i dolenta. Això de Catalunya deu ser aleatori, però si la Isabel vol dir alguna cosa... Bueno, jo si tinguéssim més temps segur que trobaríem un punt de consens. Jo em sembla que hi ha un punt de consens. Hi ha un punt de trobar. El públic, paraules, preguntes,